Bona tarda, benvinguts a l'Institut per aquesta presentació del llibre La tragicomèdia del compromís de Casp, invent i imposició de Benet XIII, de Josep Bernau i Espelt, que és una situació una mica estranya, però una presentació no hi és avui present aquí, de manera que, a menys que aparegui darrera hora, que em penso que no, perquè està lluny, però ens acompanya el degà de la Facultat de Teologia de Catalunya, el senyor Armand Puig, i un membre de l'Institut, Antoni Riera, de la secció històrico-arqueològica, que ens en parlaran. Jo només puc celebrar com a president de l'Institut que hagi sortit aquest volum, que jo sé que fa temps que hi treballava mossèn Pere Arnau i que, tal com es veu, és una edició conjunta de l'Institut i de la Facultat. Fem moltes coses conjuntament i, en aquest cas concret, la publicació. Res més, si mossèn Armand Puig vol començar, endavant. Gràcies, bona tarda, bona nit a tothom. Un servidor ha de fer de representant del gran absent, perquè l'autor, com deia el president ara mateix, és a Roma en aquests moments, fent la recerca que ell fa cada any des d'octubre, novembre, fins a no sé quan, de manera que serà allà durant uns quants mesos. I llavors, com aquells que fan testament, doncs em va encarregar de llegir un text, de manera que soc una mica el marmessó d'aquesta mena de present absent, i haig de complir la meva tasca. Llavors, amb un fax que hem rebut avui des de l'Església de Santa Maria de Montserrat, a Roma, que és la residència on el doctor Pere Arnau normalment viu, quan és allà, ell de fet combina de nit s'està a Montserrat i de dia s'està a la Biblioteca Vaticana. Per tant, doncs, és el seu modus vivendi. I bé, doncs és la seva vida, d'un home que té 86 anys i que bé, ha passat per una malaltia més aviat greu, però n'ha sortit viu i n'ha sortit en plena forma. Tant és així que almenys li va dir: vostè està curat, pot anar a Roma si vol tranquil·lament, i va agafar el cotxe i se'n va anar a Roma amb cotxe, amb el proverbial cotxe, que vol dir agafar la nau aquí a Barcelona, anar fins a Civitavecchia i després de Civitavecchia a Roma amb aquest cotxe famós, però amb un xòfer del RAC, que no sé com va ser que va aparèixer per allà i el va portar el cotxe i em ve a dintre de Civitavecchia a Roma. O sigui que una cosa realment complexa, perquè es veu que pot conduir, però que hi havia algunes prevencions, i al final va fer una mena d'acord pel segons el qual hi havia un xòfer que l'estava esperant allà. Total, que el tenim a Roma, i això sí que és cert, i ell, com que pensava que tindria molts més problemes dels que realment al final ha tingut, i ell això ho ha atribuït a dos factors: a la gràcia divina, evidentment, i després als instruments humans. I els instruments humans, les causes, diguem-ne, segones, han estat quatre. I quatre vol dir els doctors Josep Maria Padró, Javier García Moll, Albert Mauri i Marcel Coromines. No sé si algun d'aquests doctors és aquí present. Un, sí senyor. Molt bé. I vos sou? Perfecte, perfecte. Ho dic perquè jo porto quatre volums aquí, de manera que després, ja en acabar, doncs ja faré lliurement dels volums dedicats. Però hi ha una carta que intentaré llegir perquè és una mena de palimpsest, i aleshores a veure què ens surt d'aquí. Estimat doctor Puig, crec que ve de donar raó perquè la tragicomèdia del compromís de Casp, invent i imposició de Benet XIII, és dedicada als doctors Padró, García Moll, els segueixen els noms. No es tracta de disquisicions teòriques, sinó de fets concrets. La insuficiència cardíaca que m'afectava durant la primavera d'enguany em posava successivament en mans de tots quatre. I quan ja s'hagué manifestat negatiu el resultat del catèter que hauria pogut solucionar el problema de la circulació de la sang, un servidor em vaig aventurar a fer aquesta pregunta,
que podria ser el remei que em permetés de treballar en temps futur en continuïtat amb la meva feina anterior, centrada en l'estudi i edició dels escrits del gran metge català medieval mestre Arnau de Vilanova. La resposta fou immediata, un bypass, que però tenia en compte la meva edat, superior a la que aconsellaven les indicacions de l'Hospital de Sant Pau. La decisió s'havia de sotmetre a l'equip de cardiologia d'aquest hospital. La decisió fou favorable i el dia 7 de juliol el doctor Pedró em practicava el doble bypass, que després del postoperatori m'ha permès el passat dilluns, 3 de novembre, de reincorporar-me a la meva feina entorn dels còdexs arnaldians de la Biblioteca Vaticana i en dues altres biblioteques romanes. Aquesta situació de represa normal m'obliga a aprofitar la present avinentesa a fi de manifestar públicament la meva gratitud als doctors esmentats, no sols per la feina feta, que es va manifestant de primera categoria, ens encara sobretot perquè els mesos passats he anat descobrint que el seu interès en la meva represa de la feina anava molt més enllà d'una general deontologia mèdica i entrava de ple en el camp de la relació personal amistosa. I és per aquest escreix d'amistat que un servidor em considero obligat a manifestar-los la meva profunda gratitud, no cal dir extensiva a la gran institució barcelonina que és l'Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau, que segons la tesi de la doctora Uta Lindgren, que ella mateixa em resumia ja fa molts anys a l'Arxiu de la Catedral de Barcelona, va ser una autèntica revolució europea, l'hospital en el camp de l'atenció als malalts. Moltes gràcies, doncs, als doctors Pedró, García Moll, Mauri i Coromines, perquè a través d'ells s'ha allargat fins a mi i a tants d'altres la secular tradició que des del seu primer moment feu famós l'Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau, Roma, novembre del 2014, Josep Perarnau. Per tant, aquesta és la seva carta i que he volgut fer pública perquè havia de ser així, no tenia pas cap altre d'això. Gràcies, jo simplement transmeto això i gràcies, senyor president, per aquesta invitació. Tornem a parlar del compromís de CASP, un tema que entre els medievalistes retorna constantment, no el deixem mai. I és lògic perquè el compromís de CASP va ser un esdeveniment crucial en la història de la corona catalana-aragonesa, en la història d'Espanya i en la història d'Occident. Va provocar una forta reestructuració del poder econòmic, del poder polític i del poder cultural al si de la corona d'Aragó, també a la península ibèrica, a la Mediterrània occidental i a escala europea. I es va tancar en guanyadors i perdedors. Uns hi guanyaren molt i encara en disfruten les ganances, i uns altres en perderen molt i encara en pateixen les conseqüències. Per tot això, el compromís de CASP segueix sent una qüestió controvertida que mereix l'atenció continuada dels historiadors professionals i dels divulgadors i dels periodistes. Tothom s'ocupa del compromís de CASP. I la literatura que genera, molt diversa en quant a la qualitat, en aquesta literatura l'ideologia coexisteix amb el rigor i la reflexió ponderada. Tot se barreja d'una manera difícil a vegades de destriar. Polític de tot signe no dubten en utilitzar-lo en finalitats gens científiques i en qüestions ben presentistes. A tall d'exemple, el govern d'Aragó ha inclòs en el preàmbul de les dues redaccions del seu estatut, a la primera i la segona torna a reaparèixer, una referència ben explícita al compromís de CASP. Diu, seña de identidad de su historia, de la historia de Aragón, es el derecho foral. Este carácter foral se reflejó en la compilación del siglo XIII, en el llamado Compromiso de Caspe de 1412 y en la identificación de sus libertades en el Justicia de Aragón.
O sigui, estan orgullosíssims del compromís de Casp i el abast de la personalitat d'Aragó repetida en el seu estatut. Aquest mateix govern, recentment, va declarar el 2012 any de Casp i va programar cicles de conferències, exposicions, projectes didàctics, programes de ràdio, entorn al compromís de Casp. I va finançar fins i tot un congrés històric internacional, les actes del qual, cosa rara, aparegueren 3 mesos després que el congrés es tanqués. Les teniu aquí. O sigui, que sortiren immediatament. No hi va haver cap problema de finançament, evidentment. A títol d'exemple, vos he de dir que a Catalunya no se va celebrar el compromís de Casp, però la secció històrico-arqueològica del nostre institut l'any 2010 va decidir commemorar, en certa manera, recordar el final de la dinastia a la mort de Martí l'Humà. I va organitzar un congrés internacional molt important, pensant que quan s'organitzés el de Casp ja tindrien les actes de la versió catalana de la visió. Les actes encara no s'han publicades, o sigui, aquí tenim, que se varen fer el 10, no s'han publicat, les del 12 se publicaran immediatament. Són problemes que són imputables a coses molt diferents que no són moment, però només vull mostrar la diferència de les coses. L'objectiu d'aquest desplegament mediàtic era ben clar, era difondre una visió positiva, gairebé entusiasta, del compromís. A tall d'exemple, vos llegiré exactament 1, 2, 3, 4, 5, només 5 breus cites que apareixen en el llibre i que són absolutament representatives del contingut del llibre, o sigui, no he triat les quantitats, representen les que no dic, em podria citar 40, però no tenc temps, evidentment, tant de col·legues meus medievalistes com de polítics. Un col·legue meu català diu: «Fue la solución racional en aquellos tiempos convulsos, Caspe, sin duda alguna. Fue la palabra y las presiones las que vencieron a la espada y a los intereses más ocultos». O sigui, ja tenim una visió d'un senyor català. Segona visió. Un col·legue meu, aragonès. «Asimismo, en todo el proceso cabe destacar los aciertos de los intervinientes aragoneses, al eludir en lo posible la presión de los candidatos al trono, mostrar su capacidad política para aunar voluntades y ofrecer su disposición para poner el reino al servicio del común. Pues no en balde Calatayud, Alcañiz y Caspe no solo fueron hitos consecutivos en el camino del proceso, sino también escenarios que vivieron los momentos más señalados del hecho histórico de la reposición de la monarquía en la persona de un descendiente del rey Pedro el Ceremonioso, aunque fuera por vía femenina. El final es lo más conocido. El compromiso de Caspe ha pasado a los libros de historia como un ejemplo de solución pacífica pactada frente a lo que otros reinos y estados resolvieron siempre por las armas». Sí, va ser una solució pacífica pactada, lo cual s'ha de recordar. Vegem un tercer, un col·legi italià, que mos diu d'això. «Benché propenso a retinere que la història si posa anche fare con un sé o con un ma, sí o un pero, que non sempre ciò che accade fosse e sia senza alternativa, devo ammettere con franchezza che nel caso specifico del compromesso di Caspe si è venuta fuori la scelta di un uomo giusto al posto giusto, nel modo giusto, alla ora possibile». Ho una mica de distància, però també és positiu. Deixem els polítics, deixem els col·legues i passem als polítics. Vegem el que deia, per exemple, l'alcalde de Saragossa, el rebre, el compromissari de Casp, el rebre amb aquestes paraules: «Podemos proclamar hoy la utilidad y la necesidad del compromiso de Caspe, porque fue el principio de un discurso político que plantea la necesidad y la utilidad del pacto, del acuerdo entre las partes en conflicto, como herramienta eficaz para su resolución, porque en Caspe se dirimió un serio choque de intereses,
de visiones, de interpretaciones de la realidad de aquel momento, y se hizo superando la idea clásica de la derrota del enemigo, de su conquista o de su exterminio. Ante un conflicto se plantea la renuncia recíproca como clave para la resolución, hasta alcanzar el compromiso compartido en torno a unos mínimos comunes que se respetan, que se asumen y que se defienden desde el principio al fin. Esta es una lección inmensa, fíjense en el adjetivo, inmensa, y hoy lo es más que nunca. Amb això rep l'alcalde de Saragossa, un senyor del PSOE, els congressistes. Vegem una mica la presidenta, la senyora Fernanda Rudi, teòricament d'un partit oposat, com recordeu, del Partit Popular. La senyora Rudi rep el congressista rivalitzant amb l'alcalde, la sessió era una després de l'altra, diu, sin embargo, con el compromiso de Caspe, luego de la concordia de Alcañiz, donde se aprueba el procedimiento que se seguirá dos meses después en las deliberaciones de la Corona de Aragón, opta esta por la concordia, el acuerdo y el pacto y el compromiso. Prefiere la fuerza de la razón a la razón de la fuerza. Antepone en suma a cualquier tentación particularista y centrífuga los supremos intereses de la unidad de la corona. De una unidad, por cierto, entendida siempre desde la riqueza de la diversidad y no desde la pobreza de la uniformidad. Bé, deixem ja de cites, no podríem trobar moltíssimes més, però crec que això és ben representatiu. Un català, un aragonès, un italià, un representant del PSOE, un representant del Partit Popular, coincideixen en considerar que Casp va ser una solució equilibrada, justa, que no se va esclafar ningú, tothom se va respectar en ares de trobar una solució de pacte i de consens. Evidentment, com vos deia, això contrasta molt amb el llibre del doctor Pere Arnau. Realment, ara me'n dono compte, però ja ho explicaré. El doctor Pere Arnau me va dir, tenc una construcció nova del compromís de Casp. I me va dir exactament l'any 11. Jo li vaig dir, per què no la presentes al Congrés de la Corona d'Aragó, que serà a Casp, que serà... Una part va ser feta a Casp, a més. Se va fer a Saragossa, Alcañiz i Casp. I el doctor Pere Arnau, molt intel·ligentment, no m'ho va donar la raó, però va dir, no crec que ho tingui acabat, etc. Després ja diré què penso de la cosa, de l'encert del professor Pere Arnau i del meu error, el protegidor. Diu textualment el doctor Pere Arnau que el seu llibre no és un estudi global del conflicte plantejat per la crisi dinàstica de 1410, en la mort, com recordeu, sense successió legítima de Martí l'Humà, el darrer representant del Casal de Barcelona. Evidentment, Domés d'Ivell és una revisió del seu desenvolupament, però és una revisió en què incloc propostes noves, o sigui, no planteig donar una solució, sinó senzillament replantejar el problema des d'una nova òptica. El doctor Pere Arnau intenta portar llum a un esdeveniment cabdal de la història catalana, ibèrica i mediterrània mitjançant una ampliació grossa de perspectives, tant cronològiques com territorials. Per això, inicia la seva recerca documental força abans de l'inici de les sessions, com solen fer la gent que estudia Casp, que comença a 1411 o com a maig a 1410, la mort de Martí l'Humà, sinó que ell comença molt abans de la mort de Martí l'Humà. Ja veureu quan comença. Comença exactament a 1403, o sigui, 7 anys abans de la mort de Martí l'Humà, quan ningú sabia que Martí l'Humà moriria sense fills, etc. I al mateix temps que amplia el camp a l'entrada, també l'amplia molt després. No s'atura en la sentència del juny de 1412, quan se va saber el resultat, sinó que ell prolonga la seva recerca documental fins a 1417, quan el Concili de Constança posa fi al cisma d'Occident en la proclamació de Martí V. Per tant, ell allarga bastant més, comença abans i allarga molt més tard. I el començament vol dir, que també diu ell, que no restringeix la seva visió estrictament a la Corona d'Aragó, sinó que la insereix a escala europea, perquè considera que el conflicte de Casp és una peça més d'un conflicte gros
que afectava Europa des de feia ja unes quantes dècades, que és el cisma d'Occident. Ell insereix un conflicte dinàstic de la Corona d'Aragó i ho considera una peça d'un conflicte més gros que no és ni siquiera mediterrani, no, que és europeu, que és, com vos deia, el compromís de, és el cisma d'Occident. El compromís de Caps, segons l'autor, volia donar resposta, empleo les seves paraules, no a la necessitat de trobar un successor del rei Martí, ans trobar el camí d'entronitzar a Benet XIII a Roma perquè ell s'havia entestat a donar per segur que amb aquell fet s'hauria acabat l'interminable cisma d'Occident. Fi de la cita. El compromís de Caps no va ser més que l'aplicació al cas de la crisi dinàstica catalana-aragonesa, en què diversos pretendents se disputaven la corona, d'un dispositiu, el dispositiu de la via et justicia del compromissi, que Benet XIII havia elaborat durant els 9 anys de captiveri a Avinyó per tancar en favor propi el cisma d'Occident. Ell vol aplicar a la Corona d'Aragó el mateix que ell havia pensat que s'aplicaria a més gran escala el cisma d'Occident. Per tant, la successió real catalana-aragonesa, vista en perspectiva europea, no fou més que un episodi secundari supeditat totalment a l'objectiu principal de Benet XIII, que era el tancament del cisma d'Occident en la seva entronització pontifícia a Roma, com a papa únic i legítim de tota la cristiandat. Aquest replantejament del compromís de Casp, radicalment nou, evidentment, s'havia relacionat el compromís de Casp amb el cisma, això no és nou, però mai s'havia considerat que era una peça del cisma i s'ha superat completament el procés al cisma. Evidentment, l'autor ha d'iniciar les seves recerques, com vos deia, el març de 1403, quan es va produir l'escapada de Benet XIII d'un llarg setge francès que s'havia prolongat 5 anys. I ha de prolongar les seves recerques, com vos deia, fins a la tardor de 1417, quan el Concili General de Constança tancaria el cisma amb aquesta elecció d'un papa que no era ni francès ni català, sinó que era un papa italià, i en concret de Roma, Martí V. Evidentment, aquesta opció l'obliga també a complementar la informació aportada per la sèrie documental conservades a l'Arxiu de la Corona d'Aragó i a l'Arxiu Capitular de Barcelona, que el coneix també i que havien estat explorades pels historiadors d'aquest país, és a dir, tots hi havien treballat, era una sèrie bastant coneguda, complementar aquests documents ja coneguts, evidentment, en la consulta intensiva i sistemàtica dels fons de l'Arxiu Vaticà, que no han estat tan freqüentats pels historiadors. Per tant, que la gran novetat provenen més dels arxius vaticans, de l'arxiu avinyonès dels registres vaticans, que de les parts aquestes del Corona d'Aragó i de l'arxiu capitular. El doctor Pere Arnau sosté, primer, que el segon semestre de 1411, un any abans de la sentència, el resultat de Casp estava ja completament decidit. Segon, sosté que l'actuació dels nou compromissaris que se reuniren a Casp no va ser, doncs, més que, empleo la seva paraula, una pura comèdia, una falòrnia de procés legal destinat a legalitzar formalment l'elecció que ja havia estat feta mesos abans per ell mateix. És a dir, donar solució a una cosa que ell ja havia pensat, ja havia dissenyat, etc. etc. Per tant, d'ell, el compromís de Casp, vist de prop, fou en realitat una tragicomèdia. D'aquí el títol, la tragicomèdia. Per què una tragicomèdia? Perquè va representar l'enterrament d'una dinastia, la que havia creat la corona catalana aragonesa, i va provocar la mort a la presó d'un dels candidats i la degradació social i econòmica de tota la seva família. També us vull donar un detall, si no és que no ho sabíeu. Una de les germanes de Jaume d'Urgell, recordeu que és un dels comtes sobirans de Catalunya, una de les famílies més riques de Catalunya, una de les germanes de Jaume d'Urgell morirà com a ermitana a una balma al costat mateix de Poblet amb valor de santitat. O sigui, passarà del palau a una balma on morirà assistida per la comunitat de Poblet. Això és la tragèdia, segons el doctor Pere Arnau, evidentment. Segons l'autor, la determinació per justícia de qui havia de ser el successor de Martí l'Humà no era per Benet XIII l'objectiu bàsic que donava sentit a la totalitat de l'operació successòria. Ans només, diu ell, és l'ocasió d'aprofitar la materialitat de la corona catalana aragonesa per posar-la al cap de qui Benet XIII considerava, per les qualitats tant civils com sobretot militars del personatge,
el condottiero més apropiat per assegurar-li l'entronització pontifical a Roma. Final de la cita. El rei havia de ser, senzillament, un condottiero que havia de conduir a Roma. El que fos millor seria el que han dit que seria recolzat. I els altres serien, senzillament, no importa el dret que tinguessin, serien exclosos, com veurem a continuació. L'operació, quan té lloc per Ferran d'Antequera, ja l'havia fallat dues vegades. O sigui, ja havia tingut dos condottieros anteriors i no l'havien funcionat, ja ho veureu. Benet XIII, segons Pere Arnau, buscava en Ferran d'Antequera un braç secular disposat a fer la feina bruta, segueix citant la seva cita, un braç secular disposat a fer la feina bruta que per força s'aniria presentant en el curs de l'empresa. Fi de la cita. El papa Lluna va intentar arribar a Roma des de Sicília, des de Sardenya i des de Nàpols. Va intentar assolir el soli pontifici sense la col·laboració del poble d'Europa, ni tan sol d'aquells que havien optat per donar-li suport. Inclús el que estava sota la seva obediència en va prescindir completament. Evidentment, com ho deia, aquesta situació és una situació que a Pere Arnau li crida molt la seva atenció. Va dissenyar, Benet XIII, una estratègia de conquesta del poder basada molt més en els fets consumats que no pas en la negociació, la persuasió i la concòrdia. Una estratègia que l'havia de conduir del confinament inicial d'Avinyó a Roma, però que en realitat el va conduir a Peníscola, que és una cosa ben diferent a Roma. O sigui, d'un setge va acabar amb un altre setge, per raons diferents. El primer ho van assetjar els francesos i al final el van assetjar els aragonesos, el rei que hi havia posat al front de la corona d'Aragó. El doctor Pere Arnau especifica en la introducció del llibre que les dues finalitats principals de la seva obra són, primer, posar davant els ulls del possible lector els documents que a partir del 12 de març de 1403 ens permeten conèixer els passos de Benet XIII en direcció a Roma. Tant els anteriors com els posteriors a la sentència de Casp. Casp està just al mig d'aquest procés, exactament al mig. I segon, Dibell pretén analitzar allò que significa cada un dels passos per la consecució de l'objectiu final elegit estrictament per Benet XIII, no per Ferran d'Antequera. Bé, això són els plantejaments que ell fa, declara, per tant, d'una manera claríssima quins són els seus objectius, la seva metodologia, i passem ja en el cos del treball. Després d'aquesta clara manifestació d'objectius, el cos del treball està integrat per la presentació i anàlisi de 18 documents, molts d'ells ja publicats, però que ara són analitzats des d'una perspectiva nova. Encara que el document fos conegut, ell l'analitza completament d'una manera diferent i, evidentment, obtén uns resultats completament diferents al que havien obtingut, al que havien consultat abans. D'aquests 18 documents, els 7 primers, que són els que analitzarem més cura, són anteriors al compromís de Casp i ajuden a entendre la gènesi del compromís i el seu desenvolupament. Els 9 restants són posteriors al compromís de Casp i il·lustren sobre les conseqüències del compromís en el projecte dissenyat per Benet XIII. Per tant, la segona part del llibre gira quasi exclusivament entorn de Benet XIII. Ja Ferran d'Antequera ja té el que vol i desapareix pràcticament de la vicenda. El primer document, ja publicat, consisteix en la desautorització ferma per part de Martí l'Humà del seu hereu Martí el Jove, aleshores rei de Sicília, que s'havia compromès a participar personalment al front d'un contingent de 500 homes armats a l'expedició que, dirigida per Lluís d'Anjou, rei de Provença, havia de traslladar Benet XIII des de Marsella a Roma. Primer intent. Entorn a Lluís d'Anjou, que havia de conduir de Marsella a Roma. En aquest host havia de participar també, com a secundari, el rei de Sicília, que era l'hereu de Martí l'Humà. La causa aduïda el 14 de març de 1405 per Martí l'Humà per desautoritzar l'iniciativa militar de Martí el Jove és la migradesa de l'host oferta pel seu hereu molt inferior a la dels altres participants de categoria molt inferior a un hereu de la corona d'Aragó. Diu que, evidentment, la quantia que havia ofert era impròpia d'un hereu real i, per tant, donava vergonya i, per tant, desautoritza completament aquesta iniciativa. Pot ser una excusa perquè tampoc no li interessés participar, però sí que és veritat que quan han comprovat la quantia de la gent
mentre que 500 homes d'armes que ofereix són molt per davall del 1.500 que ofereix el rei de Provença, inclús el comte de Borbó apareix amb 800 homes. Per tant, és veritat que la quantitat més petita d'homes la portava el rei de Sicília. El segon document, completament inèdit, són les instruccions que el 31 de juliol de 1405, d'aquell mateix any, Martí l'Humà va enviar a Benet XIII. En aquestes instruccions s'anuncia que, atès que el rei de Provença i el duc de Borbó no han complert els seus compromisos militars, el rei de França els ho ha impedit, no han pogut dur a terme, ha fracassat ja la primera operació i ha fracassat per una intervenció directa del rei de França, tenint en compte que els dos principals aportadors de forces, el rei de Provença i el duc de Borbó, no han complert els seus compromisos militars, el rei d'Aragó considera que no ha d'enviar els 500 homes que el seu hereu havia compromès perquè no tenen sentit. No basten per fer una host i si no hi ha altra gent no té sentit. I al mateix temps li adueix una altra causa força important, que potser estava a la primera reprimenda que va enviar el seu fill i que no ho diu, i que ara ho diu clarament, i diu: una de les causes per les quals tampoc no puc enviar, no vos puc enviar ni siquiera 500 homes, és per les dificultats econòmiques que pateix. Pràcticament tot el patrimoni real està empenyorat. O sigui, tot això ho estudia molt bé la Maria Teresa Ferrer. Durant tots els reinats de Joan I i la part final del reinat de Pere el Cerimoniós, la corona va haver d'empenyorar per aconseguir funcionar pràcticament tota la lleuda, les rendes, etc. I en aquest moment el rei no té cap escrúpol en recordar al papa que diu: majors coses ha la Iglesia en los dir rendes e terres en una setmana que no rep lo dir rei senyor per tot un any. O sigui, cobra més l'Iglesia de rendes en una setmana que el que cobro jo en aquest moment en tot l'any. Per tant, aquesta és una causa poderosíssima per explicar que no pogués anar. I jo suposo que aquesta causa ja estava també amb la reprimenda i no amb la quantitat petita com ell dona com a excusa. I acaba criticant severament l'estratègia elegida per Benet XIII per fer-se coronar Roma. O sigui, li diu el que pensa d'aquesta estratègia. Diu: se meravella, l'ho dit senyor rei d'Aragó, que el dit Pare Sant entén a procedir en aquesta manera vers la unió de les Iglesias de Déu, no consultant els prínceps obedients a la seva santedat, dels quals devia i deu esperar consell i ajuda en totes les coses que li esdevenguen, majorment en contràries a ell esdevenidores. Aquest autoritarisme, aquesta idea de no consultar res, li sembla realment un escàndol, especialment a la gent, com dic, que està sota la seva obediència. En de l'exposat es desprèn que el segon braç armat elegit per Benet XIII va ser Martí el Jove, que era fill de Maria de Lluna i, per tant, en certa manera, era parent del propi papa. Aquesta col·laboració entre Benet XIII i Martí el Jove, malgrat el recel que suscitava amb el rei Martí l'Humà, aquesta entesa amb una mica les seves espatlles, es va prolongar durant tota la vida de Martí el Jove, és a dir, va prolongar fins a la mort de Martí el Jove el 24 de juliol de 1409 a Sardenya a resulta de la batalla de Sant Luri. Com ho acredita perfectament el biògraf del papa Benet XIII, el cronista Martí del Partil, que afirma que després de pacificar Sardenya, el rei de Sicília intendebat papam Roma ducere e procurare omnino quod eximati memoratos finis imponeretur. Intentava, evidentment, portar el papa a Roma i al mateix temps fer tot el possible perquè s'imposés, evidentment, en els cismàtics, la gent que no acceptaven la seva obediència. La mort de l'hereu de la corona d'Aragó va obligar a Benet XIII a buscar un nou suport secular per la Mediterrània Occidental, suport que en cap cas passava per Jaume d'Urgell, com es desprèn de dos fets importantíssims que se produïren en 1409, on el rei, després, immediatament després de la mort del seu hereu, el rei havia dit que mentre tingués havia mort ja la seva primera dona, Maria de Lluna, i ell diu a una correspondència coneguda que mentre tingui l'hereu assegurat no es tornarà a casar. Quan s'ha mort l'hereu assegurat, immediatament en setmanes l'han de casar per obtenir successió. I se presenten dues candidates, evidentment. Una candidata, Margalida de Prades, que és la que serà elegida, i la segona candidata, evidentment, és Cecília d'Urgell. Cecília d'Urgell és germana de Jaume d'Urgell, membre de la casa d'Urgell, en aquest sentit.
Evidentment, immediatament, Benet XIII intervé i veta el matrimoni de Martí l'Humà en Cecília d'Urgell. O sigui, una prova, encara el rei encara és viu, encara ningú sap què passarà, i els ja pren posicions perquè res podia enfortir la casa d'Urgell. Si això no era clar, si això no era prou clar, i se pot dir que això se pot interpretar, com interpretaríeu el següent? Concretament, en aquest mateix moment, 1409, se produeix seu vacant al bisbat de Barcelona. I, evidentment, hi ha una sèrie de candidats. Un dels candidats és l'ardiaca de Santa Maria del Mar. D'aquesta ardiaca se diu per Barcelona que és el candidat de Jaume d'Urgell, es diu, té el suport de Jaume d'Urgell. Immediatament, Benet XIII decideix nombrar bisbe de Barcelona el bisbe de Tortosa, que, curiosament, el bisbe de Tortosa no vol venir a Barcelona, perquè diu que és un bisbat molt més pobre i se resisteix tenaçment a acceptar el canvi. I Benet XIII, amb la seva claredat, el crida a l'ordre, exactament, i li diu que és el deure que ha d'anar a Barcelona, ben clarament li diu, per tancar el pas a un candidat de Jaume d'Urgell, o sigui que no s'estalvia de dir-li, evidentment, a l'interessat. Per tant, això està documentat perfectament a les cartes del bisbe de Barcelona, d'aquest bisbe de Barcelona, del segon bisbe de Barcelona, que se conserven a l'arxiu capitular de Barcelona, i que el doctor Pere Nau en publica una d'inèdita especialment aclaridora. En el mateix temps, sabem, per aquestes mateixes cartes de l'arxiu capitular de Barcelona, que en aquest moment, com a motiu de la coronació del nou bisbe de Barcelona, Benet XIII ve a Barcelona, ve en persona a Barcelona, està un dia a Barcelona. I, aprofitant l'estada a Barcelona, s'entrevista amb el poderosíssim Consell de Cent, o sigui, amb l'autoritat municipal de Barcelona. I les fa saber, una mica, com es diu, diplomàticament, que ningú confia que el rei aconsellesti, evidentment, successió a Maria Lídia de Prades, el rei és viu encara, i que, per tant, ningú espera que se produeixi un miracle de que el rei aconsellesti concebre un hereu, i que si això succeeix, que és molt probable, ell és més partidari d'una solució de justícia que no part d'una solució estrictament hereditària i biològica. Llavors semblaria, la seva pregunta, evidentment, en el conseller. Llavors semblaria si en la crisi dinàstica, en vez d'optar per qui té el parentatge masculí més proper en el rei mort, optant per una solució de justícia, analitzant tots els drets, etc etc. I, evidentment, el Consell de Barcelona, no sabem què va contestar, però va prendre nota, evidentment, del que havia passat. El tercer document, inèdit, és la carta que un home de confiança de Benet XIII, Alfonso de Egea, va adreçar, precisament, la carta que vos comentava, el 22 de març de 1410, al bisbe Climent de Tortosa, per tal que acceptés la mitra de Barcelona que li havia obert el pontífex per barrar-hi el pas al candidat de Jaume d'Urgell, Barutell, candidat i ardiaca de Santa Maria del Mar. La carta, per tant, que vos he anunciat abans, està perfectament explicada, transcrita i analitzada. El quart document, inèdit, són les instruccions que el segon semestre de 1411 l'infant Ferran d'Antequera va enviar a Benet XIII. Atenció, quan Ferran d'Antequera envia aquestes instruccions, ja s'ha produït a Aillón, ell s'ha traslladat a la frontera de Sòria, a prop de la frontera d'Aragó, i ja s'ha produït una entrevista importantíssima entre Ferran d'Antequera en persona i Vicent Ferrer, persona de l'absoluta confiança de Benet XIII. I d'aquesta entrevista s'han establert ja per primera vegada les plataformes d'una possible conxorxa entre el candidat aragonès i el candidat el Benet XIII. Fixeu-vos-hi bé que estem en el segon semestre de 1411. Fa molt poc temps que s'ha mort, evidentment, Martí l'Humà, i encara no s'ha trobat la solució per resoldre el problema. La solució constitucional, la que hauria de ser normal, recordeu un fet de que cada territori històric té corts, que es reuneixen per separat. Les corts de Catalunya, les corts d'Aragó, les corts de València. Mallorca no té corts, i aquí em pagarà unes conseqüències terribles, però cada una de les illes té un general de gran consell
que dintre de l'illa fa les funcions a escala menor de les Corts. Però, en canvi, no hi ha cap representació de l'arxipèlag. O sigui, que Menorca té el seu general de Gran Consell, Eivissa i Formentera conjuntament en tenen un i Mallorca en té un altre. La solució constitucional era, i la que tothom preveia que succeiria, era que el lloctinent real, que era Jaume d'Urgell, agafaria el poder. La Generalitat li donaria suport, com ho va fer en Martí l'Humà quan se va morir Joan I, que recordeu que Joan I mor sense fills, és la segona vegada que mor un rei sense fills, Martí l'Humà és el germà de Joan I, no el fill. La Generalitat, en la mort de Joan I, va estar a l'alçada de les circumstàncies i va mantenir l'ordre immediatament i va impedir que qualsevol candidat s'oposés a la candidatura de Martí l'Humà, que estava a Sicília, recordeu que tardarà un any i mig en venir, haurà de pacificar abans Sardenya i aquí hi haurà la seva dona, Maria de Lluna, evidentment en la Generalitat, que mantindrà la legitimitat. Com per deia, en aquesta situació, la normal seria, per tant, que el lloctinent fos nombrat, evidentment, regent, amb el suport de la Generalitat i de les Corts, i que se reunissin Corts conjuntes, que per coses molt especials s'havien reunit dues vegades o més, Corts de tots els territoris a una zona per globalment tots els braços d'Aragó, els braços de València i els braços de Catalunya, votessin l'hereu. La solució era el Parlament General, el que el deien el Parlament General. Aquesta és la solució prevista. Molt bé, doncs, mentre se preparava això, teníem aquestes instruccions que Ferran d'Antequera, aquest segon semestre de 1411, adreça a Benet XIII. Evidentment, les coses que li planteja és que havia d'aconseguir una sèrie de fets, com vos deia, per assegurar, una sèrie d'iniciatives que després veurem, per assegurar que tot el braç eclesiàstic dels tres territoris, els tres braços eclesiàstics, dirigits per Benet XIII, pressionat per Benet XIII, evidentment fessin un comú a favor de Ferran d'Antequera. Això, a banda que comencés el Parlament General, està perfectament documentat amb un document que ja ha trobat a Guadalupe, a la ciutat de Guadalupe. Evidentment, què demanava Ferran d'Antequera a Benet XIII? Fixeu-vos-hi bé. L'elecció de Pere de Lluna, no és el Pere de Lluna, és un nebot seu, com a arquebisbe de Saragossa. Fixeu-vos-hi bé què diu. Porque cumplía mucho a mi servicio para el bien de los negocios de la sucesión de este dicho reino. O sigui, l'heu de triar perquè és un senyor que m'ha mostrat la seva fidelitat i que podem me votarà, senzillament, ben clar. Com que això no esperaven que ningú ho llegís, se presenten amb una sinceritat brutal. Segona, li demana, fixeu-vos-hi bé, nada menys que convoqui una reunió dels representants eclesiàstics, especialment del més reacis a la seva candidatura, i ho diu textualment, i el convenci que en el futur Parlament Comú tots guarden mi justícia i me sean favorables en derecho. Més clar, impossible. Tercer, que retingui a la cúria pontifícia el bisbe de Sigüenza fasta que estos negocios de la sucesión se concluyan por cuanto él me puede en ello mucho servir estando junto a su santidad. O sigui, que una persona que no és catalana, que és de Sigüenza, però que coneix bé les coses, segueix qui allà, evidentment, amb això. Evidentment, a canvi, que li ofereix? Diu que li ofereix posar al servei de la seva causa, d'aquesta entronització a Roma, tot el que jo he o viera. Tot el que jo tenc ara i tindré estarà al servei de la vostra causa. Per tant, és un cas ben clar, un toma i daca, ben clar, abans que se reunís al Parlament. O sigui, que tot això són prèvies a la reunió del Parlament. El cinquè document, inèdit, és el mandat que Martí l'Humà va adreçar el 30 d'abril de 1410 al braç eclesiàstic de València, tot ordenant el prelats que li enviessin representants qualificats per participar en la reunió d'experts en dret que havia convocat per analitzar conjuntament la qüestió successòria. Aquest document el Pere Arnau el col·loca després de l'anterior, o sigui, quan de l'anterior. 1411 el rei ja era mort, 1410 encara el rei era viu, estem a final de la seva vida. Perquè no seguiu aquesta cosa, recordeu que el rei Martí
volia, senzillament, fer hereu a un nebot seu, a un net seu, que era un net per via no legítima. I volia saber si constitucionalment això era acceptable. Per tant, el rei té un gran respecte per les Constitucions i el dret de Catalunya. Per tant, convoca una reunió de juristes, d'experts, d'eclesiàstics i de juristes per, evidentment, decidir això. L'assemblea explica al rei en les seves instruccions, tindria com a finalitat assessorar el sobirà sobre com havia de resoldre a la llum, fixeu-vos-hi bé, de tots els testaments i codicils dels nostres il·lustres predecessors des de Llifret el Pilós. És a dir, farem un anàlisi de tots els sistemes successoris i les crisis successòries que hi ha hagudes per veure com s'ha resolt. I a partir d'aquí prendem una decisió. El problema de la manca de el problema que plantejava, evidentment, aquesta manca de descendència masculina legítima. En la convocatòria, però, el rei havia pres una precaució molt interessant. Havia deixat ben clar en la convocatòria que la contribució dels experts seria merament consultiva, per tant, no seria d'obligar compliment, i que la decisió final era competència exclusiva del rei, que per això tenia la sobirania. Per tant, que seria ell, en darrera paraula, el que prendia la solució. Això era el rei en el moment que intentava tenir fills i al mateix temps intentava resoldre's per si no tenia fills. El pobre havia de lluitar en dos fronts. Per un cantó intentava que la reina Margarida de Prades, tancats a Vall d'Onzella. Vos he de dir també que és una mica trist perquè més tard el seu net, no el seu net, perquè Alfons el Magnànim, el fill de Ferran d'Antequera, encarregarà a Lorenzo Valla, un il·lustrat renaixentista d'una ploma molt afinada, meravellós, una crònica en llatí del seu pare Ferran d'Antequera, per donar-li prestància, evidentment, a Nàpols. I, concretament, Lorenzo Valla explicarà, començarà explicant la crisi successòria, i, influït per Boccaccio, convertirà, com diu el pare Pere Arnau, ho diu textualment, i posa aquesta cosa, diu, Lorenzo Valla, convertit en un Boccaccio de 3 al 4, començarà a contar les tècniques sexuals que des d'Itàlia li feien arribar al rei Martí i per ajudar-lo a aconseguir la solució, que, evidentment, provoquen en el lector, si no té simpatia pel rei Martí, una espècie de rialla, perquè allò no és propi d'una crònica, en aquest sentit. Per tant, mentre el rei feia el que podia per tenir fills, al mateix temps pensava, si no entenc, hem de resoldre això d'acord amb la llei de la terra, d'acord amb la llei de la terra, d'acord com han fet els meus antecessors, mirant tots els testaments des que he fet el Pilós fins als nostres dies. El sisè document és importantíssim, aquest és conegut, però és importantíssim. I aquí el doctor Pere Arnau fa aportacions substancialment provocatives. I realment provocatives no vol dir que estiguin injustificades, estan perfectament justificades. Són les actes redactades la nit del 30 i el matí del 31 de maig de 1410 pel pronotari real Ramon Sescomes sobre una entrevista que van tenir el rei ja en agonia, el rei va morir poc després de la segona entrevista, amb un personatge importantíssim que hauríem d'analitzar, després espero tenir temps de poder dir la meva opinió damunt d'això, la meva personal, Ferrer de Gualbes, que ell es presenta en nom del Parlament de Catalunya, que està reunit, evidentment, per tractar aquesta problemàtica. La primera ocasió diu que va preguntar a Ferrer de Gualbes, senyor, això és l'acte que ho posa, plau-vos que la successió del dit vostres regnes i terres ha pres opte vostre pervinguin a aquell que per justícia deuran pervenir? I diu que el rei va contestar el famós oc. La segona pregunta planteja una cosa que ningú s'havia fixat i que el pare Arnau sí s'hi fixa. Diu, la segona pregunta diu textualment, senyor, plau-vos que la successió del dit vostres regnes i terres ha pres opte vostre pervinguin a aquell que per justícia deuran pervenir, fins aquí totalment igual, lo important, i que en si ha fet a carta pública,
cosa que el dia anterior no era, o sigui, que se'n faci una carta pública. Per tant, la carta pública se fa a partir de la segona entrevista, no de la primera, teòricament. Teòricament. La resposta torna a ser OK. El doctor Pere Nau somet a un anàlisi duríssim al test, realment el somet a un anàlisi profundíssim del test. I se pregunta una sèrie de coses molt pertinents. Primer, Ferrer de Gualbes, que té aquest protagonisme tan declarat, era en realitat un delegat del Parlament de Catalunya? Se presenta com un delegat del Parlament de Catalunya. Tenia poders del Parlament de Catalunya? Havia estat acreditat? El document no ho diu, només diu que el se presenta com a representant del Parlament de Catalunya. El doctor Berenau considera que una delegació del Parlament de Catalunya per una missió tan important com aquesta i tan delicada, gairebé segur que hauria estat integrada per un representant de cada un dels tres braços, perquè aquest s'afiava dels altres, i no haurien enviat només el braç de la ciutat, com era el cas de Ferrer de Gualbes, que, a més, simbòlicament, era el que tenia menor valor simbòlic, no se pot comparar el representant de la ciutat amb el representant dels eclesiàstics, que tenien un valor màxim, i segon, venien els representants de la noblesa. Segona cosa important. Perquè entre els signants com a testimonis del document no apareixen membres del Parlament de Catalunya, sinó dignataris de Palau i membres de la família real, diferents de Martí Lomà, gent que l'acompanyava, etc etc. I perquè entre els signants el segon signant és Francisco Aranda, totalment comprovat, tant amb un llaç com l'altre, sabeu Francisco Aranda. El doctor Perenau es pregunta què hi feia Francisco Aranda a la reunió. Qui és Francisco Aranda? Francisco Aranda és un aragonès que resideix a València, està censat a València, per tant no pot participar mai en el Parlament de Catalunya, perquè ni és oriund de Catalunya ni viu a Catalunya, i al mateix temps és un membre de la cúria de Benet XIII, un home de confiança de Benet XIII. Recordeu que serà un dels nou compromissaris de CASP. Què hi feia aquest personatge a una teòrica delegació del Parlament de Catalunya a Vall d'Onzella? Se pregunta el doctor Pere Nau. Apunta, i apunta molt certerament. Atès que Benet XIII es trobava aleshores al treballada a Barcelona, Francisco Aranda podria haver actuat com a informant del papa, assistir com a informant del papa. I que hauria estat, probablement, diu, tot això no ho pot comprovar, ell només ho diu, hauria estat el mateix Benet XIII qui, informat del resultat del document de la primera visita, hauria suggerit la necessitat d'introduir l'esmentat afregit a la pregunta que se va formular en el sobirà. I voleu que se'n faci carta pública? Aquest afegit seria una aportació de Benet XIII més curós amb els aspectes jurídics que el propi representant del Parlament de Catalunya. El doctor Pere Nau se pregunta també, de què tenim certificació notarial exacta? De què se m'ordona fe en aquest document? De la pregunta al rei i de la seva resposta o només de la confecció de dicti instrumenti? N'hem de deduir que no hi hagués cap notari ni cap testimoni de l'acte de la pregunta del rei i de la seva resposta. Ningú va entrar a l'habitació més que Ferrer de Gualbes, se pregunta Pere Nau, i que, per tant, el que se va escriturar és la narració que Ferrer de Gualbes va fer sortint de l'habitació, això sí, protocolitzat, evidentment. La lectura ho permet, aquesta hipòtesi. No és una hipòtesi que sigui una exageració de lectura. Realment ho permet. Una altra mostra de la perspicàcia extraordinària de Pere Nau. Diu textualment el document que major pars testium, la major part del testament, se eorum manibus superscripserunt l'acte. La major part dels assistents signaren personalment l'acte. I pregunta Pere Nau, si hi ha una major pars, si hi ha una minors pars. I aquesta minors pars, què hi feia? I per què no va signar? No ho va acceptar, no ho va sentir, no ho va veure clar? Però, evidentment, aquí hi ha un problema a resoldre.
L'autor arriba a la conclusió que tot i que no es pugui afirmar que l'acte de la reunió de Ferrer de Gualba i Sant Martí l'Humà moribund sigui totalment falsa, diu textualment, cito les seves paraules, dona excessives facilitats al dubte entorn de què és de debò allò que esdevingué la nit del 30 com el matí del 31 de maig de 1410 a la cambra de l'abadesa del monestir de Vall d'Oncella, final de la cita. D'aquestes noves hipòtesis, si se confirmessin, se'n desprenen diverses conseqüències molt importants. Primer, el valor probatori del discutit document queda reduït a quasi res. Per tant, això que servia en el doctor Menéndez i Pidal, l'oc famós, per muntar tota la construcció del compromís de Casp, la peça clau del compromís, tindria un valor probatori bastant minso. Segon, l'actuació de la família Gualbes, un altre Gualbes serà representant de Catalunya i votarà Ferran d'Antequera, Bernat, ara tenim Ferrer, l'altre Bernat de Gualbes, l'actuació de la família Gualbes contra la candidatura de Jaume d'Urgell s'hauria iniciat anys abans de que un de la família fos elegit pel Parlament de Catalunya per participar en representació de Catalunya a la solució final de Caspe. Tot això ens porta a que les vespres de la mort de Martí l'Humà, un conjunt de faccions antiurgellenques aconseguiren doncs modificar els plantejaments successoris de Martí l'Humà. Tot això que havia pensat d'una reunió d'acord amb els codicils i el testament, tot això se'n va anorris amb aquesta idea de que el que tingui més dret. Voleu, senyor, que sigui el que tingui més dret, evidentment. Evidentment, com vos deia, la fidelitat a tota una dinastia de testadors pertanyents a una única casa que s'havia perpetuat a través de la successió de nombroses generacions era substituïda per aquest document, la validat del qual suscita bastantes recels, per la volatilitat, diu Pere Arnau, d'un concepte subjectiu i abstracte d'ordre moral, accessible a tota mena d'interpretacions i, per tant, impossible de controlar o de precisar de forma inequívoca. Un nebot és un nebot, un fill és un fill i una cunyada és una cunyada, i això és fàcil de constatar. Qui té més justícia és un tema discutible, impossible d'arribar a resolucions apodítiques. Per tant, passam d'un sistema amb una certa certesa i que a més té la legitimitat de la tradició del país a un altre sistema de discussió que ningú sap a on pot conduir i que és molt fàcilment manipulable. Els efectes del canvi de criteris en el sistema de resolució de la crisi dinàstica no trigaren a manifestar-se. El 15 de febrer de 1412, Benet XIII i el sector trastamarista aragonès aconseguir imposar en el Parlament conjunt d'Alcanyiz, en el representant dels altres dos territoris, la substitució del sistema de Parlament comú, sistema tradicional, per una assemblea restringida de 9 prohoms de consciència i prestigi reconeguts, del qual 3 serien catalans, 3 aragonesos i 3 valencians. Les condicions eren duríssimes, això o res. Si no acceptava això, nosaltres pel nostre camí tiram i triam el rei. O sigui, així de clar ho diuen a les instruccions. Per tant, això ho agafau o ho deixau. Això és el que plantegen aquest cop de força els representants de Benet XIII i del Reina d'Aragó en el reste de la gent. Això tenia un inconvenient grossíssim. A més de trencar amb el sistema tradicional del país, deixava el Reina de Mallorca esclòs de la participació amb un efecte que l'afectaria d'una manera tan important com afectaria els restants territoris. Els nou compromissaris acorden en aquest Parlament d'Alcanyiz que deliberarien en tota llibertat en conclave, per tant aquí ve l'exemple de l'Iglesi, l'idea l'ofereix Benet XIII, és Benet XIII qui deia aquest sistema, de passar del Parlament amb una carta que envia en el compromissari reunit d'Alcanyiz i que el d'Aragó imposen en el reste. Deliberarien en conclave en un indret segur, Casp, protegit pel bisbe d'Òstia, perquè ningú pogués atacar, malgrat tot, Ferran d'Antequera arribarà a cap sense cap mena de problema amb un exèrcit, o sigui que aquesta seguretat tampoc no és molt relativa, si se té força se pot arribar, si no se té evidentment dissuasori les companyies del bisbe d'Òstia. Ciutat petita situada a la confluència dels tres territoris històrics. El candidat hauria de reunir 6 vots i entre aquests 6 vots hauria d'haver almenys un vot de cada un dels 3 territoris històrics.
Evidentment, nou compromissaris era molt més fàcil de controlar i de convèncer per algun candidat que no pas els nombrosos representants dels tres braços de tres territoris. O sigui, tots, és a dir, per fer-vos una idea, a les Corts Generals hi podien participar de 350 a 400 persones. Això s'ha substituït per 9 persones, per fer-vos una idea exacta del canvi de perspectives, si això significa, i de la gestió de la pròpia reunió. Els elegits van ser els següents: l'arquebisbe de Tarragona, Pere Sagarriga, el jurista Guillem de Valseca i el representant de l'oligarquia urbana i abollat, Bernat de Gualbes, parent del Ferrer de Gualbes, que va fer les preguntes. Aquests eren els representants de Catalunya. València van ser elegits Vicent Ferrer, Bonifaci Ferrer i Giner Rabassa. Aquest tercer, Giner Rabassa, va haver de ser substituït per raons de salut, en plenes sessions, i evidentment el que va substituir va ser Pere Bertran. I els tres que actuaren com una força extraordinària i que a Aragó li agraden tant en el meu col·legi aragonès, aquesta decisió que d'ell que va imposar, van ser, tot un homenatge pels aragonesos, el bisbe d'Òstia, Domingo Ram, responsable a la seva volta de mantenir la seguretat del recinte, Francisco Aranda, vos recordeu de Francisco Aranda, que va sentir, segons diuen, l'oc de... i al mateix temps va incidir damunt el bisbe de Tarragona, de Tortosa, que no volia ser bisbe de Barcelona, per tant, Aranda el tenim per tot arreu, realment, i Berenguer de Bardaxí, per Aragó. En total, 5 religiosos, 3 lletrats i un conseller municipal. Per tal que hi havia eclesiàstics entre els electes dels tres territoris, aquests, exactament 5, si es posaven d'acord, només havien de treure un compromissari més per elegir el nou sobirà. Se podien convertir en un lobby realment important. Quan això s'havia de fer en un parlament, Ferran d'Antequera ja li deia al papa: reuniu tots els bisbes i els que són contraris, convençu-los que me votin en el meu dret, que el tenc. Si s'havien de convèncer ets bisbes, imagineu-vos si s'havien de convèncer només 5, en aquest cas concret, convencent-ne un altre, ja tenim el resultat fet en aquest sentit. No tots votaren, però Ferran d'Antequera, ja ho veureu, va haver algú que no ho va votar. Per tant, aquest lobby no va funcionar, la meva hipòtesi no funciona com a realitat. Evidentment, com vos deia, aquesta solució que va entusiasmar en els aragonesos va suscitar recels a Catalunya i a València i no va ser acceptada d'antuvi per tots els representants dels candidats que estaven a Caspe escoltant la situació. El representant de Ferran d'Antequera, evidentment, estigui entusiasmat quan varen saber que se faria amb aquestes persones concretes. Però quan varen saber les persones, un dels candidats, Lluís d'Anjou, duc de Calàbria, va fer constar una cosa molt, molt important i molt moderna, molt actual. Diu: no sols cal obrar en justícia, sinó que, a més, és imprescindible que ningú entengui cap dubte de que s'obre en justícia. O sigui que no basta la justícia, ha de semblar que hi ha justícia. Per tant, repeteix, és imprescindible, a més, que ningú entengui cap dubte que s'obre en justícia. I, a continuació, refusen, literalment, 4 dels 9 compromissaris. Refusen els 3 aragonesos, simptomàtic, els 3 aragonesos, tots 3 són refusats, entre els quals Francisco de Aranda, clar. Un dels valencians, Bonifaci Ferrer. Per tant, ells recusen 4 dels compromissaris. Tot i això, el compromís no s'atura, segueix endavant, elegeixen, aquest document queda com una protesta, etc etc. Tenim el problema dels mallorquins. Els mallorquins, sense fer res, són exclosos i, evidentment, protesten. Protesten immediatament. Quan coneguien el sistema d'elecció, recordaren, evidentment, que el reina de Mallorca era tan reina com el de València i com el d'Aragó. I, per tant, és una concessió que la va concedir Jaume I quan se va produir i que sempre això no havia estat mai qüestionat per ningú. Denunciaren també que fins a la seva exclusió, fins al moment en què els aragonesos imposaren la solució d'Alcañiz, els representants mallorquins havien participat a través del Parlament de Catalunya enviant representants adjunts que votaven amb el Parlament de Catalunya. I que, quan van arribar a la conclusió que no s'havia de fer per via parlamentària,
ells diuen, mentre seguís el Parlament, nosaltres ja ens anava bé, o sigui, no tenim Parlament, votàvem a través del Parlament de Catalunya, però ara no hi ha Parlament, per tant, no podem fer-ho d'aquest sistema. Evidentment, ens heu donat 3 representants més, com a tothom. Començava a comptar. De 3, de 9, passam a 12. A 12, la majoria haurien de ser 7, evidentment, ja no haurien de ser 5, en aquest sentit. I, a més, cor la notícia de que algun representant de Mallorca ha dit que mai votaria a Ferran d'Antequera. No sé si ha corregut això, almenys ho fan dir, o sigui, això figura la documentació. Que algun ha dit, que algun representant, no diuen quin és, del representant de Mallorca, ha dit que no votaria mai a cap d'un dels candidats. Bé, s'hagués pogut recusar aquest personatge, com els de l'Ajuntament Jou van intentar recusar altres, dir, bueno, que aquí no hi participi, que entri en un altre. Evidentment, no accepten això. Com ho fan? Ho fan d'una manera molt a lo Benet XIII. La negativa a participar en el congrés, a la reunió de Caspe, no la formulen directament tots junts, sinó que els aragonesos en fan una causa de ruptura si Mallorca participa. O sigui, després d'haver imposat substituir el Parlament pel nou, ara tornen a fer el mateix. Si acceptau Mallorca, nosaltres, pel nostre compte, elegim un rei i feu el que vulgueu. I els de Catalunya les obliguen, a més, a explicar això els de Catalunya, no el d'Aragó, el de Catalunya que ho expliquin en el de Mallorca. Evidentment, el de Mallorca, en el document, que és el cinquè document que explica el doctor Pere Arnau, el de Mallorca expliquen la perplexitat que els hi ha produït que siguin els parlamentaris catalans el que els hi hagin dit que els mallorquins no podran participar i adueixin com a causa que si hi participen les negociacions se trencaran perquè el d'Aragó neguen com una causa impossible la participació de Mallorca. Solució molt de Benet XIII. Per què? Perquè fica una cunya de confiança entre un bloc que fins llavors havia actuat monolíticament. Perquè els mallorquins no acaben de creure-se del tot que tota la problemàtica sigui aragonesa, sinó que pensen que potser una part de la culpa també la tenen els catalans. Per tant, les indisposa d'un bloc que fins ara havia funcionat com un bloc compacte. El seu document editat és precisament la protesta d'aquest delegat del Regne de Mallorca, que presentaren el 7 de març de 1412 davant del Parlament Conjunt del Canyís per haver estat exclosos de les votacions de compromissaris. Què diu el document? Diu textualment que els membres del Parlament d'Aragó han negat a analitzar directament amb ells la participació del Regne de Mallorca. El Parlament d'Aragó s'ha negat a discutir directament amb nosaltres, representant de Mallorca, la participació en el conclave. I ha formulat la seva negativa tan rotunda en el membre del Parlament de Catalunya, o sigui, ni mos han rebut, ni mos han volgut parlar, i en canvi van dir en el Parlament de Catalunya, els quals els han comunicat, diu textualment, que l'os del Parlament d'Aragó no volien s'oferir en manera del món que el Regne de Mallorca fos admès en entreveniment de l'ur tractament, ni en la reconeixença de la justícia de la real successió, no al·legant en això alguna causa justificada, sinó sols la seva voluntat. O sigui, no participaran, i amb això no se recolza en cap llei, sinó senzillament en què nosaltres no volem, punt. I això els ho diu el representant de Catalunya, que li ha dit, evidentment, els representants aragonesos. Evidentment, com vos deia, és que si el Principat i els missatgers volien sostenir o esforçar el contrari, que romprien de present amb els representants d'Aragó. Si els representants de Catalunya volen forçar a que volien a Mallorca, evidentment les negociacions queden bloquejades aquí mateix. Del document es desprèn que l'actuació dels representants aragonesos va contribuir a degradar, com vos deia, les relacions entre el delegat catalans i mallorquins reunits al Parlament Comú del Canyís. I van introduir sospites, com vos deia abans, entre el delegat mallorquins i el delegat catalans. Els mallorquins sospitaren que els catalans no eren del tot aliens a l'exclusió del Regne de Mallorca del procés successori. El gran beneficiari de l'exclusió de Mallorca van ser Ferran d'Antequera i el seu protector Benet XIII. Duim moltes coses ja. Hem passat d'un Parlament a una reunió de nou. Aquesta reunió de nou l'han tancada a Mallorca, evidentment, i han triat el representant d'aquesta manera. Per Benet XIII, evidentment, el problema de la successió real no havia de ser confiat a una multitud, com diu ell, sempre presa fàcil de tota mena de xafarderies, de busca raons i d'influències, sinó que era molt millor posar un tema tan important en mans de poques persones de prestigi.
La Concòrdia del Canyís, del 15 de febrer de 1412, responia punt per punt al pensament votant de Benet XIII. El resultat fou el previst, i el 24 de juny Ferran d'Antequera obtenia 6 vots, el 3 del compromissari aragonesos, 2 dels valencians, Vicent Ferrer i Bonifaci Ferrer, i un dels catalans, Bernat de Gualbes. Jaume d'Urgell va rebre el vot de Guillem de Vallseca, el vot del jurista català, i va compartir amb el Font de Gandia el vot de l'arquebisbe de Tarragona, de Pere Sagarriga, que va dividir el vot. El compromissari valencià Pere Bertran va dir que, com que ell no havia participat en totes les sessions, s'estenia i se va estindre de donar l'opinió. La solució de la crisi dinàstica era incompatible, doncs, amb la normativa creada pels testaments dels reis del Casal de Barcelona, que obligava que el candidat no sols havia d'estar emparentat en la dinastia, sinó que, a més, hauria d'estar per línia masculina legítima. Ferran d'Antequera només estava vinculat a la dinastia comtal per la seva mare, per via femenina, mentre que hi havia altres candidats que sí estaven relacionats amb la dinastia per via masculina lleial, com era el cas de Jaume d'Urgell, el Font de Gandia i Joan de Prades. Tota aquesta sèrie de raons, tots aquests candidats van ser desestimats completament perquè no encaixaven en les expectatives de justícia que Benet XIII havia imposat a la solució. Anem acabant. Avui, document posterior a la sentència de Casp, aquests documents aporten més informació sobre la figura de Benet XIII que de l'ambiciós projecte, amb aquest ambiciós projecte, perdó, d'arribar a Roma i tanquear el seu favor al cisma d'Occident, que no pas damunt la història de l'arrelament de la dinastia de Trastàmara a la casa d'Aragó, i, per tant, els analitzaré, per raó de temps, amb molt menys detall que aquests 7 primers. Durant l'estiu de 1412, Benet XIII va enviar 2 missions a Jaume d'Urgell. De la proposta formulada pel pontífex, el candidat derrotat, només ens ha arribat una frase de la resposta que va formular la mare de Jaume d'Urgell, Margarita de Montferrato, que va dir: fill meu, o rei, o res. D'aquesta notícia, dues notícies, és a dir, sabent que van enviar 2 ambaixades i que la Margarita contrata d'aquesta frase, el doctor Perennau suposa que Benet XIII va enviar aquests ambaixadors per fer una oferta a Jaume d'Urgell i que l'oferta devia ser un càrrec important. Diu textualment: tal volta podria ser que li oferís el virreinat de Sicília o el virreinat de Sardenya, per integrar-lo, evidentment, a l'estol que l'havia d'intronitzar a Roma, un estol que dirigiria Ferran d'Antequera, evidentment. La resposta de Jaume d'Urgell: no podria participar en una flota en què el que conduiria la flota seria Ferran d'Antequera, perquè prèviament s'hauria de restablir les relacions amb Ferran d'Antequera, i encara no els ha restablertes, evidentment. La resposta de Jaume d'Urgell va ser la revolta. Realment, poc després d'aquesta entrevista, Jaume d'Urgell se va aixecar en contra de Ferran d'Antequera i va ser completament derrotat, i la revolta se va tancar el 31 d'octubre de 1413 en la presa de Balaguer. Benet XIII i Ferran I, l'estiu de 1414, per tant, un mes després de la presa de Balaguer, s'entrevisten a Morella per planificar el trasllat a Roma del pontífex. Per tal que el rei se mostri interessat i prengui iniciatives en l'operació, Benet XIII prèviament ja li havia enfeudat Sicília, Sardenya i fins i tot Còrsega, documents que apareixen analitzats per Ferran d'Antequera. El camí de Roma, per tant, s'iniciaria per Sicília, a les autoritats de la qual Benet XIII reclama l'obediència, la qual ens fa pensar que un sector important de la Iglesia siciliana no se decantava per l'obediència a Benet XIII. Durant l'entrevista de Morella, però, arriba la notícia de la mort del rei Ladislau de Nàpols i la coronació immediata de la seva germana Giovanna II. Benet XIII, al tenir notícia, canvia completament els seus plans. Roma era molt més assequible des de Nàpols que des de Sicília. I mentre Ferran I analitzava els canvis, Bonifaci VIII ja impulsa una aliança, per pròpia iniciativa, entre la corona d'Aragó i Nàpols, que hauria de col·locar-lo al fons de la cristiandat. L'aliança incloïa l'enllaç de la reina Giovanna II de Nàpols en Joan de Trastàmara, fill de Ferran d'Antequera, document que també analitza el doctor Perennau. Tot i que la pressió del pontífex va aconseguir arribar fins i tot a un matrimoni per poders, que es va celebrar a València el 4 de gener de 1415, les parts
Nàpols i Aragó se desentengueren de la seva iniciativa i el Consell Real de Nàpols se va oposar totalment, frontalment, en el matrimoni de Giovanna amb un fill secundari, un fill que no seria l'hereu de Ferran d'Antequera. L'hereu era Alfons el Magnani, com recordeu. Per tant, van considerar que era una degradació de la dinastia real que se casés amb un fill que no era del propi nivell que la reina. Per tant, va quedar bloquejat. Per altra part, tampoc no s'entén molt bé la iniciativa, perquè en aquell moment Joan de Trastàmbres ja s'havia compromès en matrimoni amb una infanta de Navarra. Però bueno, el papa podria anul·lar les coses si fossin necessàries. Tampoc no era una cosa que fos... Però bueno, tampoc demostra que no estava del tot la cosa ben travada, en aquest sentit. Des d'aleshores, des d'aquesta situació, Ferran d'Antequera va començar, recordeu que ja Jaume d'Urgell ja està resolt, i tant, va començar a atenuar la seva dependència simbòlica i efectiva del papa Lluna. Evidentment, les relacions se començaren a distendir a mesura que el context internacional evolucionava en sentit contrari al projecte de Benet XIII. A mesura que l'emperador Segismund, juntament amb el rei de França, Anglaterra, Escòcia, Polònia, Suècia, Dinamarca, Noruega i Nàpols, acordaren restablir l'unitat de l'Iglesia mitjançant un concili general que s'hauria de celebrar en territori neutral, que seria a Costança, a Suïssa, evidentment. Ferran I, després del fracàs de les seves gestions a favor del papa Lluna davant del concili de Costança, van fer una ambaixada de la corona d'Aragó demanant en el concili de Costança que recolzi la candidatura de Benet XIII i això fracàs estrepitosament. Costança serà partidari de que els tres papes dimiteixin, com recordeu, i triïn-ne un de nou, que com va succeir, evidentment. I davant d'aquesta situació, a la tornada dels ambaixadors de Costança, ja Ferran d'Antequera sol·licita per primera vegada a Benet XIII que abdiqui, realment l'abdicació. I davant la negativa de l'abdicació, les relacions realment se tensaren extraordinàriament i van acabar en què la corona d'Aragó, Ferran d'Antequera, va retirar l'obediència de la corona d'Aragó al papa Benet XIII, cosa que va succeir l'any 1416. I que, fixeu-vos-hi bé, que és interessantíssim, el que va explicar les raons del canvi de bàndol de la corona d'Aragó va ser Vicenç Ferrer, que havia fet rei a Ferran d'Antequera, amb un sermó famosíssim que va pronunciar a la catedral de Perpinyà. O sigui, ell explica allà perquè el rei s'ha vist obligat a retirar l'obediència del corona d'Aragó a Benet XIII. La ruptura amb Ferran d'Antequera i l'avenç del treball del Concili de Constança no demoralitzaren però a Benet XIII, que encara va buscar un quart condottiero per portar a terme la seva entrada triomfal a Roma. L'elegit fou precisament Jacques de Borbó, el marit de la reina Giovanna II de Nàpols, aquella que ell volia casar amb Joan de Trastàmbre. Tot això, evidentment, havia de tenir una contrapartida, com havia d'atreure el bando napolità a la seva candidatura, oferint la infeudació de l'illa de Sicília. L'illa de Sicília formava part de la corona d'Aragó, però, evidentment, recordeu que l'illa de Sicília, des de la creació del reina de Sicília, era un patrimoni de l'Iglesia que l'Iglesia donava a qui volia, per fàcil, vuitè el va donar un, va donar un príncep francès, etc. Per tant, davant d'aquesta situació, imagineu-vos quan se sap la notícia la corona d'Aragó, que el rei ofereix que el papa ofereix l'illa de Sicília a un napolità en contra dels drets que creien els tenir dinàstics damunt l'illa. L'operació, evidentment, tampoc no va funcionar perquè va ser bloquejada per la diplomàcia aragonesa. O sigui, que l'amenaça d'una intervenció aragonesa des de Sicília i des de la corona d'Aragó damunt Nàpols va fer que el rei de Nàpols hagués de cessar tota aquesta situació. Bé, ja acabo. De tota aquesta documentació recollida per doctor Pere Nau, en dedueix que l'estudi del compromís de Casp no es pot tancar, com s'ha fet molt sovint, el 28 de juny de 1412 a la promulgació de la sentència, sinó que s'ha de prolongar uns anys més, ja que la raó d'ésser del nou rei no era sols governar la corona d'Aragó. Ans, sobretot i principalment, era assegurar la feina bruta del Magno Navili Exercito, que consistia primer en desembarcar en Civitavecchia i després penetrar a Roma, fi de la cita de Pere Arnau. L'autor afirma que el seu treball gira més entorn al cisma d'Occident i de Benet XIII que no pas del compromís de Casp i de Ferran d'Antequera. Diu que pretén demostrar l'existència d'un projecte internacional de Benet XIII per coronar-se a Roma papa únic de la cristiandat,
i tancar definitivament en la seva coronació el cisma d'Occident. I que aquesta és la gran novetat i la gran aportació del seu treball, això ho diré. Tot i això, no vol concloure el seu treball sense formular la seva opinió personal sobre el compromís de Casp. Considera que va ser, com ja s'ha explicat inicialment, una comèdia i una falòrnia dictatorialment imposada, segueix les seves paraules, i que va tenir un... que com va dir un dels delegats mallorquins, quan va ser exclòs, va dir que aquesta solució estava acostada a espècie tirànica. I serà una solució gairebé tirànica. Ferran ho recueix el Pere Nau. Sosté que els que conduïren el procés varen ser Benet XIII, Ferran d'Antequera i els representants aragonesos del Parlament del Canyís, tots ells declarats trastamaristes. Conclou que, cita, comença la cita, tant Peníscola com Alcañiz i Casp, la falsificació fou conscient, volguda, protegida i repetida sempre que calgués. No fou la mentida d'un moment, ans falsedat solidificada, substantivada, empedreïda i duradora. Fi de la cita, molt típica de l'estil de Pere Arnau. Res a veure amb les visions optimistes i positives formulades pels historiadors i pels polítics al Congrés de la Corona d'Aragó que vos ha llegit al començament. Ara que he llegit en cura i amb molt d'interès l'obra de Pere Arnau, considero que el doctor Pere Arnau va fer molt bé en no escoltar la meva suggerència de presentar un avenç de l'esmentat treball al Congrés. Molt poc congressistes l'haguessin entès. I el que és pitjor, els que l'haguessin entès, bona part d'aquests, haurien optat per ignorar-lo completament, tot titllant la seva aportació de nacionalista i, evidentment, de tendenciosa. No crec que haguessin organitzat un xivarre, senzillament haguessin fet el buit total. Senzillament, ja hem vingut aquí i ha dit molt el que mos conten sempre. Això és la història romàntica de Ferran Soldevila, aquella cosa que sempre diuen. Per tant, va fer molt bé de no anar-hi. Vull dir, va ser molt més llestel que jo m'imaginava en aquest sentit. M'agradaria tenir una mica també la meva opinió. Ja sé que una presentació d'una obra no és una ressenya, ja faré una ressenya amb més calma i diré el que penso. Però alguna cosa també voldria dir-li, i sento molt que no hi sigui ell per saber com me contestaria, evidentment. Pere Arnau contempla el compromís de Casp, com diu ell del començament, amb els ulls de Benet XIII, personatge que el fascina per la seva ambició, rauxa i tenacitat, alhora que li suscita un fort rebuig per les mateixes raons. Si hi ha d'agafar els adjectius que li aplica, ho diu perfectament, com realment la simpatia que té el doctor Pere Arnau per Benet XIII queda perfectament clara amb els adjectius que tria a l'hora de jutjar el nom. Com a conseqüència de la seva opció, la figura de Benet XIII i el poder d'un dels tres papes, recordeu que Benet XIII mai és el papa únic, hi ha tres papes que se disputen la cristiandat, com a conseqüència d'aquesta visió que ell fa, veure el procés a través de Benet XIII, la figura de Benet XIII i el poder d'un dels tres papes que disputaven en aquell moment la direcció de la cristiandat, surten molt magnificats i condicionen excessivament, en la meva opinió, la visió dels restants protagonistes, Ferran d'Antequera, Jaume d'Urgell, Vicent Ferrer, Bernat de Gualbes, Ferrer de Gualbes també el primer. Tots aquests apareixen com a mers peons en una partida d'escacs que Benet XIII juga en la Casa Reial de França, la seva gran enemiga, per disputar-se el control i el poder, no sols espiritual, sinó també simbòlic, a escala occidental. La capacitat d'iniciativa i els interessos específics, el grau d'autonomia respecte al gran protagonista principal, d'aquests protagonistes secundaris, en el treball no queden prou reflectits. És a dir, el protagonista d'un realment deixa massa marginalitzats els altres. Tot i això, no hi ha dubte que el llibre que avui presentem és una obra molt important. Una obra de maduresa que reflecteix ofici, saviesa, prudència i rigor. Alhora que, sorprenent amb un home de més de 80 anys, mostra, empenta, força, convenciment i capacitat de treball. Evidentment, és una obra que fa avançar els nostres coneixements sobre el tema que estudia, que no ens deixa, quan començam a llegir,
I quan acabem, sabem bastantes més coses. No és allò d'haver repetit el mateix, però dit d'una altra manera. No. Aquí hi ha innovació important, matèria nova. Per tot això, només se'n resta felicitar el doctor Pere Arnau per la seva contribució i desitjar que, cuidat pels seus metges, continuï treballant en la intensitat i l'encert que va fer fins ara. I per últim, posem-nos una tasca en els historiadors catalans, concretament, medievalistes, el meu col·legi i a mi mateix. Malgrat tot, tenim encara molta fosca damunt el compromís de Casp, malgrat la quantitat de bibliografia que s'ha escrita. Segueix havent-hi una figura, dues figures, que no aconseguim entendre i que hem d'analitzar en detall. Els dos Gualbes. Els dos Gualbes. Per què? Perquè la burgesia barcelonina, exactament l'oligarquia barcelonina, és absolutament incompatible amb el comte d'Urgell. Per què prefereixen donar el vot a Ferran d'Antequera amb la, i no donar-lo, evidentment, a Jaume d'Urgell, cosa que varen fer, en canvi, els altres dos candidats de Catalunya. Un li va donar tot el vot i l'altre li va donar mig vot. També va ser aquest. Les explicacions que han donat alguns historiadors m'apareixen importants, però crec que són una mica reduccionistes. Hi ha hagut gent que ha dit que aquesta decantació tan entusiasta de la família Gualbes, recordeu que un dels Gualbes va ser el de Loc i l'altre Gualbes va ser el que va votar Fernando Antequera, seria fruit d'un decantament de la burgesia catalana ja una mica ferida de mort, o sigui, que quan la seva situació econòmica començava la crisi a se sentir, per introduir-se d'una manera realment gairebé monopòlica en el mercat castellà, que el mercat de les llanes castellanes i de les fires castellanes, que Ferran d'Antequera les garantia. M'apareix una explicació que no se confirma amb els fets. No se confirma amb els fets posteriors, perquè malgrat Ferran d'Antequera va triomfar, la xifra de negocis en les fires de Medina i en les fires van ser gairebé iguals. I segon, la famosa crisi econòmica no havia tocat fons. Realment, Mario del Trepo ha demostrat que en els anys 30 del segle XV, la corona d'Aragó és que part de conquerir Nàpols, i una vegada conquerir de Nàpols, evidentment desenvolupa un comerç extraordinàriament potent en aquest sentit. I la mateixa evolució de la banca en l'adopció de la lletra de canvi, etc., demostren que l'economia catalana, en contra del que pensava Pierre Vilar i Clop Carrer, no estava en crisi. Per tant, no era necessari que la burgesia hagués de menester un rei que les obri les portes de Castella per salvar-los el seu paper polític a dintre de la corona d'Aragó. Per tant, em penso que aquesta explicació economicista no acaba de funcionar. Hem d'analitzar en més detall aquesta situació, però Jaume d'Urgell no és una persona que sigui més feudal ni més antiquada que Ferran d'Antequera. No podem, no hem d'acceptar, no podem posar l'èmfasi en un, perquè les fonts ho demostren, no podem dir que Jaume d'Urgell va perdre perquè ell mateix ho va fer, perquè era com a rei una persona que no podia optar en el regne, era una persona, un candidat com qualsevol altre. A lo millor no va saber muntar unes estructures tan ben fetes com el de, ni va tenir tant de poder com el de Castella. Però no és per un dèficit d'excel·lència personal, ni perquè sigui més reaccionari, ni més antiquat, ni més rural, ni més feudal que els altres. Senzillament va ser per una circumstància molt més complicada. Pere Arnau, a través de Benet XIII, mos obre camins d'interpretació, encara que ell, evidentment, damunt la figura dels Gualbes, només posa èmfasi amb el poc valor que té el document del famós Gualbes, en aquest sentit. Per tant, per anar-se una mica llarg, però crec que el llibre em valia la pena. Gràcies. Tal com has dit, el llibre valia la pena. En Pere Arnau hi posa no només el seu saber d'historiador, sinó la seva força interpretativa, i tu n'has fet una síntesi que també penso que val la pena destacar. Jo no sé si hi hauria alguna pregunta, fer algun comentari...